Hola a tothom! Benvinguts i benvingudes a La Partida, un podcast dedicat als jocs de taula i als jocs de rol. Jo sóc en Jordi Nadal i avui m'acompanya en Víctor Solitario Villa. Hola, podcasteros! També ha vingut en Joan León. Hola, bon dia, tarda, nit. I ens acompanya la Sònia Martínez. Hola, què tal? La Partida és un podcast creat per membres de l'associació Club Diògenes, una associació de cultura lúdica ubicada a la bonica ciutat de Tarragona. Si no ens coneixes, ens pots escoltar a través d'iVoox, a Spotify i Apple Podcast. Si t'agraden els vídeos, ens pots veure per YouTube. En el programa avui parlem dels jocs que més ens van agradar l'any 2025. Comencem! Any nou, programa nou. Anava a dir, any nou Vilanova. No, bueno, Podcast nou. podcast nou, de La Partida almenys. Bon any, companys. Bon any. Bon any. Què tal? Bones festes, bon any. Hem fet una bona parada, Com ha anat el Nadal? Bé, podria haver anat millor, però també podria haver anat pitjor. O sigui, bé, ha anat bé, en general. Estem vius. Hem tocat moltíssim. Sí? Sí. Mira que bé, quina sort. O sigui, quina sort, perquè jo no. O sigui, jo vaig fer un bingo el dia de Nadal. Jo vaig jugar al Codi Secret, una tradició. Uau. Molt bé, doncs res, arrenquem el primer episodi de l'any mirant enrere per repassar tot el que vam jugar l'any passat i confeccionar el nostre top particular. No parlem necessàriament de jocs publicats al 2025, aquí no anem de caça novetats, no tenim temps per aquestes coses, sinó dels jocs que vam descobrir per primer cop i que més ens van fer gaudir l'any passat. Com estic avui? Estem freds, Està molt frío. Bon dia, Jordi, bon dia. Bueno. Fas un cafè? En resum, millors jocs del 2025. Ja. El nostre top. El nostre top, una tradició anual. Cada any el fem i crec és dels pocs que no hem fallat. Com els canalons de Sant Esteve, el nostre top del gener. El mateix. Farem top 3, top 2, top 1 i després aquesta gent parlar del que els hi surti als nassos, estadístiques, accèssits. He venido a hablar de mi libro. I coses així, perquè després comencem pels accèssits i les vostres estadístiques i diem el top de pressa i corrents. I llavors, si us sembla bé, Avui comencem per les coses importants. Sí. Una altra cosa, volia venir el Pep, però no hi cabíem físicament en aquesta taula, però el Pep, per sort, teniu el seu canal de YouTube, a La Taula Plana, i té un vídeo no curt, on fa el seu top particular del 2025. Així que ara sí, comencem, sense més distraccions. Joan, vols començar tu amb el teu top 3? Vale. Bueno, aquí cadascú fa el que vol. Anava a dir les normes. Clar, com que... Quines jo no tinc cap top Seguirem 3. el guió que no hem fet i ara explico el meu top 3 i després farem els accèssits i els temàtics i els... I això. Bueno. El joc Vale. que el meu top 3, que coincideix amb el que més partides he jugat l'any passat, el joc amb el nom més llarg que crec que hi ha a la BGG. Sí. Perquè el nom complet és El Señor de los Anillos, La Comunidad del Anillo, El Juego de Bazas. Bueno, tampoc està llarg. Te situa. No? Evidentment, No és curt. aquest mes acaba de sortir el del segon llibre. Les dues És el que t'anava a dir, hi ha la segona part, també. Acaba de sortir aquest mes. Ah, que guai. Molt bé. No sé què canviarà. Si afegeixen suficients novetats, igual me'l compro. Però de moment, aquest que ja té aquí prous partides i encara no l'hem acabat perquè, clar, has d'anar repetint. Molt bé. S'assembla a la tripulació, perquè és un Exacte. joc de bases cooperatiu. Joc de bases cooperatiu. Per quanta gent? Teòricament és de 1 a 4, jo recomanaria 4. Va. Molt bé. Perquè has de jugar... Tens una sèrie de personatges que juguen, uns són obligatoris, altres són opcionals, i la majoria d'escenaris, clar, que a vegades van complicant, has de fer que guanyin tots els personatges. Si no en tens prou, inclús amb 4, pot ser que no en tinguis prou guanyant una vegada, has de jugar una segona ronda per aconseguir que guanyin la resta de personatges. Perquè cada jugar... En el mode hardcore, si perds a la segona ronda, ho has de repetir tot. Cada jugar és un personatge? Sí. La comunitat de l'anell? Sí, són els personatges. Van explicant tota la història del llibre. Ah, que Vas xulo. parlant de cada capítol del llibre, que surten personatges nous... Sí, està molt bé. I cada un té una manera diferent de guanyar. I basat en el llibre, més que en les pel·lícules? Sí, basat en el llibre. I les imatges són xulíssimes, com una vidriera. Aquest el van veure al... La caixa... Ves traient coses. La caixa és com un superxula. vitrall. Sí, i brilla. els Brilla i tot, també. que brilla a mi em sobra. Però... No sobra. Una mica brilla no sobra. Aquí estan els personatges. El Frodo és el que més juga en totes les partides, la cultura amb l'anell. Aquests juguen quasi totes, però aquí hi ha Arwen, Gandalf... Hi ha un munt de personatges diferents. Poden canviar completament d'un capítol a un altre. Molt bé. Molt xulo. I és això, cada un guanya... Pues has de guanyar 3 o més bases. I pots intercanviar cables abans. L'altre guanya, has de guanyar més cartes del bosc que ningú.
Bueno, Exacte. del bosc és un dels pals. És una de les pals, Val. exacte. I així. Molt xulo. I hem fet moltíssimes, hem fet moltes partides, repetint. Família, entenc? Amb la família, sí. Molt bé. Sí, sí. Els És a dir, cooperatius... recomanat amb la família. Sí. Fantàstic. I el cortillet aquell ja va venir dins a la caixa. Sí, sí, el ve amb Ostres, quina un edició més bonica, inserto no? aquí, amb unes capsetes que es van obrir, Oh. amb el cortillet per treure les cartes... Oh. Això ja ve, això ja ve. Tot jo que hauria de portar. Aquestes coses m'agraden. I venia també amb una expansió, que és un sobret a banda, que encara no l'hem jugat, aquesta expansió. Oh, i què Oh. porta? La Galadriel. Sembla un imant Los de... regalos de Galadriel. De nevera. De nevera. Oh. Sembla un imant de nevera aquesta expansió. Igual és un broche per la teva capa. Ah, no, és un sobre. No l'has obert? No l'he obert, no, perquè... Fem un boxing. No, no cal, no? S'ha de fer a partir de la partida El trenco, vale? 16, si no recordo malament. A partir de la partida... Ah, que no s'ha arribat capítol encara. 16 encara No, no. llavors... T'ha portat una carta. Oh, És spoiler, és spoiler. Està... Bueno, bueno, ja ves en Quina directe, merda, quina vergonya. que no nos enganyen. Broma, no he sigut jo. No he sigut jo, ja està. Ja l'ha fet. Ja l'havia fet el Joan, l'unboxing. Molt bé, El Señor de los Anillos, La Comunidad del Anillo, El Juego de Bazas. Exacte. Quin joc més curtet. Segur que dura menys una partida que dir el nom. I segur que dura menys que la pel·lícula. Això segur. sí. Això sí. Molt bé, top 3 del Joan. No el torno a dir. Sònia. El meu top 3... Tan, tan, tan. Medical Mystery, la versió de Nova York, Ah, Medical vale? Mystery. Que és el més semblant a veure un capítol de House al menjador a casa teva. A jugar un capítol de Jugar un capítol de House, Anatomia de Rei i The Pit tota la vegada. O sigui, està molt guai. Ah. Perquè junta tot el que és de deducció amb els jocs de misteri, de descobrir coses, amb el tema de les urgències d'un hospital, on el temps corre, on no pots perdre molt de temps per fer les proves mèdiques, per tenir m'agrada. resultats, o sigui, és molt xulo. I a més, bueno, el joc és prou baratet, o sigui, l'edició aquesta de Devir... Com sona, la taula? Estàs fotent unes garrotades aquí. Perdó. Són, Bim! Després no se senten. No. són 25 Sento jo, ja euros, t'aporta 4 pacients, Ah, hi ha un cada tutorial pacient i després cada pacient que és un sobret d'aquestos, és un sobre. vale? Amb les seves cartetes i les seves cosetes i la seva història. I Clar. això està superbé perquè cada cas... hi ha 4 una- partides i ja està. Sí. Però pots regalar o... Puc regalar, puc deixar, puc No es intercanvi. trenca, no Sí. s'estripa No es res, trenca no? res. A més, realment aprens medicina. Hi ha medicaments, hi ha proves mèdiques... No cal ser i- metge, no? Per... No cal ser metge perquè t'aporta un glossari, una llibreteta molt mona amb tot el que pots arribar a fer, cada prova el que és, o si hi ha algun medicament que no va bé per una malaltia concreta, coses així. Està prou bé. És lupus en algun dels casos? No vull fer spoilers. Mira, Diria que no, recordo que no. Ah, perquè la veritat és que ja no me'n recordo. Hi ha una Però, altra caixa amb 4 casos. Sí, aquesta és la versió de Nova York, que em sembla que és la primera que van treure. de jugar, jo. tu l'has jugat aquest, Joan? Perdona? No. No tinc I ja està guai. Cada partida 3/4 d'hora, una horeta, depèn del temps. I a més, et dona la sensació d'això que realment és, hem de curar, hem de fer coses, perquè si no el pacient es morirà. M'agrada. Sí. Molt xulo, eh? Molt temàtic. És molt el que xulo. dius. Fins a 4 jugadors, jo A l'he quants jugat a l'has 3. jugat? Jo l'he jugat a 3. I l'has gaudit a 3, diries A més o 3 menys. bé, a 3 bé. A 4 depèn dels 4. Si els 4 estan implicats i llegeixen i reparteixen les tasques, val, però Això passa sempre com aquests escape rooms que com més gent, doncs més es dilueix els trencaclosques i tot plegat. Sí, és a partir de 14 anys perquè hi ha algun detallet una mica escabrós. Bueno, clar. Però bueno, Molt bé. que la gent pot morir i que està a les teves mans salvar-lo. Llavors, Molt clar, bé. és una mica... Molt xulo, m'agrada molt aquesta Sí, recomanació. pues ja te'l deixaré si vols. Ja veuràs que em rascaré la butxaca amb el És programa baratet, d'avui. 25 euros. 25 euros. És baratet. No, però aquest és el típic que millor és anar-los passant. Clar, Sí, clar, jo també. Millor no comprar-lo. Jo ja me l'he Jo acabat. tinc l'altre, jo tinc el de Miami. Clar. Aquest va sortir a l'Essen del 2024 i Devir el Veritat el 2025, en castellà. Fantàstic. A més, I és portem una edició novetats. molt xula, o sigui, està molt correcta, molt bé. A més, portem novetats. Fantàstic, molt bé. Moltes gràcies, Sònia. Víctor, Solitario. Què ens ha portat? Jo Top 3, jo eh? no tinc top 3. Jo tinc jocs per categories. Otro! Oh! Podries haver dit que jo també. Otro! Podria haver-se posat d'acord. Tinc el millor joc del 2025 a 2 jugadors, que és Pagan. Jo a aquest li tinc moltes ganes. No de Ruano. Oh, tinc moltes ganes de jugar. Un joc d'enfrontament molt asimètric. Sí? Un jugador és el caçador, l'altre jugador és la bruixa, i el caçador ha de descobrir qui de tots els, perdoneu, aldeanos està... Vilatans. Vilatans, molt bé. No sé, m'he tirat un triple aquí. Genial. Amaga la identitat secreta de la bruixa. Llavors, bueno, és un estira i arronsa constant de jugar cartes, d'intentar aconseguir recursos per poder jugar més cartes, però el contrincant pot treure d'aquests recursos i al final doncs, bueno, descobrir qui és la bruixa. Sembla que hi ha qui diu
el caçador ho té més fàcil perquè, bueno, va a sota caballo rei, que es diu, no? És a dir, jugo aquesta carta, miro si és aquest, no ho és. Però clar, això va perdent temps que va en contra seva i al final la bruixa, a mesura que es va allargant la partida, té més possibilitats de guanyar. Val. És un joc totalment reconeguíssim. No és de 2025, però el van reeditar perquè es va esgotar, llavors és una seminovetat, I sí que jo recomano alguna expansió d'aquestes petites amb sobre. Hi ha un munt, no, d'expansions, però 40.000. Perquè aporten nous vilatans i noves cartes del mazo que tu et vas ciclant i te pots preparar prèviament. Pots tindre metajuego. Qui us agrada el deck building. Clar. Ho té tot. Mare de Déu, quina bogeria. Una pregunta. Jo volia jugar aquest joc per la BGA i et deia que la partida durava 1 hora i quart per la BGA. Sí. Clar, quan dura? En físic, doncs, més o menys això. Si ja controles el joc, sí. Una horeta. No, és que no és un lloc, però 1 hora i quart en temps real, vol dir la BGA. Que no sigui per torns. No és un joc curt. Val. Quan ja controles te pot durar 1 hora i les primeres partides potser... La primera partida se t'embararà a les 2 hores. Clar. No, això és el que em va sorprendre, perquè veus la caixa petita, 2 jugadors, acostumes a pensar alguna més ràpid. No, té... I el manual em vas dir que una mica complicat o què? Bueno, no t'ho explica ben bé tot, has d'anar a les facs, però al final, entre tot, acabes jugant bé. I cada jugador, o sigui, el que fa la caçador i el que fa la bruixa, suposo que tenen temàtiques diferents, mecàniques diferents? Sí, la mecànica sempre és la mateixa, que és fer pots fer 3 accions durant el teu torn, que és visitar un aldeano o jugar d'alguna manera cartes, però després les condicions de victòria són totalment diferents. Com diem, el caçador ha de trobar a qui és la bruixa i té diverses maneres de fer-lo, que és interrogant a tots els vilatans i al final, per descarte, descobrir qui és, però això és quan s'allarga moltíssim la partida, o un altre és anar a matar directament a un aldeano. Que no ho és, no passa res. No passa res, pots anar matant tranquil·lament. Tens 3 intents per fer-ho, a la tercera el caçador perd i guanya la bruixa. Aquí ja fa una mica de sucar ripant. Però és una acció que és molt costosa, perquè has d'eliminar tots els recursos que has generat prèviament i no és la més... Sí que seria la més ràpida si encertes. Has d'anar a lo segur. Sí. Molt bé, que xulo. El paguen. Es pot comprar o s'ha tornat a esgotar? Jo el vaig comprar aquest estiu. Val. No, era per curiositat. I van treure un pack amb el joc base amb totes les expansions. Però una bogeria. Quan valia això? 100 euros. Què dius? Bueno, clar. Sí. Però bueno, que el joc base i 2 estutxos d'expansió ja va sobrat. Sí. Home, el joc base és el que val 36 euros, no? Està bé. Molt bé, doncs el paga. Demana expansions, perquè al final els vilatans... Les cartes sí que diria que són 30 cartes per jugador, però els vilatans són 9, i amb aquests 9 vilatans del joc base potser sí que... I al final s'acabes avorrint, també, no? Sí, clar, sempre t'expliquen el mateix. El que passats, jo no soy. Està en estoc, Jordi, si t'interessa? Gràcies. Un altre que m'hauré de comprar. Quina vida. Bueno, no, el jugaré per la BGA. Ja està, no passa res. Molt bé, el paguen, ens l'ha portat el Víctor. I tu, Jordi, quin tens a top 3? Bueno, aquí cadascú... Has fet trampa. Merda. Encara no he dit res. Aquí cadascú ha fet el que li surt dels nassos. El Joan farà categories per cooperatius, no sé què, tu 3 quarts del mateix. Jo per número de jugadors. És per número de jugadors. Aquest és el millor 2, després portarà el millor 1 i després el millor 0. Millor 2, millor 0. I després la Bartola. I la Sònia crec que m'ha fet cas, no? L'única que ha fet top 3, top 2, top 1. Sí. No, tampoc. Jo no sabia el que havia de portar. Jo he portat el meu top 3, que és el Castle Combo. Diria que no és d'aquest 2025, o sí? Està editat en castellà el 2025, va sortir el 2024. Igualment, jo no m'he cenyit aquestes normes, perquè poc jugo, només falta que em posi restriccions, no?, per fer el meu top 3. Doncs res, el Castle Combo me'l vaig provar per la BGA i mira, ara el tinc físicament, la veritat és que em va agradar molt. I després hi ha gent que diu, és que si la gent que fica el joc a la BGA després no se'n venen, jolín. Jo és com jocs compro, Jo me'l el provo allí, m'encanta i me'l compro. Castle Combo és un joc de la BGA que jo crec que ho ha patat allà, llavors la gent se l'ha comprat per preu. És un joc senzillet, però no sé per què enganxa molt. Les partides són molt ràpides, són molt dinàmiques, no aporta cap mecànica nova, no hi ha res super innovador. És un joc de fer una quadrícula 3x3 i és lo típic, que per files, per columnes, per tipus de cartes, per escuts vas combant, que per això es diu Castle Combo,
i ja està, i no, sense fer res nou, amb un giret del missatger que surt aquí a la portada, Malaquies, es diu Malaquies. el Malaquies i les claus, i de cop i volta tens un joc, no sé, superrodó, molt, molt entretingut, l'he gaudit moltíssim. De 2 a 5, jo diria que com menys millor, perquè la partida és més àgil. Però 4 bé. Sí, la gent va ràpid, però és un joc que no t'aporta res jugar 4 en lloc de 2 o 3. Però molt xulo, m'ha agradat molt, i que pugui jugar fins a 5 també és flexibilitat. En plan, ostres, som 5, doncs encara pots jugar. Molt bé, sense allargar-me més, perquè també n'hem parlat moltíssim durant l'any, el Castle Combo, doncs res, el meu top 3, molt disputat, després diré algun accèssit, però m'ha costat treure els altres. Joan, passem al top 2, que per tu suposo que és alguna altra... Top temàtic. No, l'he posat al top 2. Vale. Però és el joc temàtic. El teu joc temàtic de l'any, quin és? The Witcher, El Viejo Mundo. Hombre... Generación X, que va sortir el 2023, però jo l'he provat el 2025. Pues ja està. No el tinc, però m'he comprat, he entrat a la nova campanya de la nova versió del joc. Perdó. Aquest Parla, no, que no et vull interrompre. És la versió competitiva, que cadascú porta el seu brujo i pots anar competint contra els altres, a veure qui aconsegueix els trofeus més ràpid, i llavors és un deck building que està molt ben fet, et vas movent pel mapa, mirant amb les cartes, et vas tutxant cada vegada més. Tutxant. Comprant pocions, ulls de color negre... És el que vau jugar el cap de setmana lúdic, no? Correcte. Molt xulo. Sí, després el vam tornar a jugar i m'ha agradat molt, i et dic, jo hi he entrat a la nova versió del Witcher Legacy, que és cooperatiu. Això t'anava a dir, aquest que és una partida comença i acaba, no és una campanya. Correcte. I el que t'has comprat sí que és una campanya. És una campanya. És les mateixes mecàniques o absolutament res a veure? Les mateixes mecàniques. Però llavors serà cooperatiu. Interessant, molt bé. Quan dura la partida d'aquest que és competitiu? 3-4 hores. I se fa llarg. I l'explicació? No, l'explicació no és gaire complicada. S'explica ràpid, Sí. Molt bé, guai. A mi no... O sigui, un joc de 3 o 4 hores, si ho deixes. Ja, però és molt, 3 o 4 hores. Però si les tens. Sí, les tens. Jo no les tinc, però... Si les tens, sí. I a més, si és d'aquests, tens el teu personatge i el vas millorant, i ara va aquí, i ara va allà, no vols que sigui això en 20 minuts. No faràs res. Compro una ballesta, ni l'has disparat, s'acaba la partida. Tu, catxis, que se m'ha quedat la ballesta aquí per estrenar. Té una expansió que el comparteix en cooperatiu, però és molt difícil de trobar. El problema que ha tingut és la distribució en castellà i que ha costat. Qui? Arribat tard, Generación X. Ja, vale, per això. Molt bé, doncs The Witcher, fantàstic. Sònia, tu què has fet? Pues jo portava el meu top 2, però me l'has xafat tu. Oh! El fantàstic Castle Combo. Molt bé. Ai, bueno, no igual. Ja està. Sí, ja vols comentar alguna més del Castle Combo? No, que és un gran joc. Per mi és la descoberta també del 2025. Jo vaig jugar el 2024 online, abans d'anar a Essen. Sí. A Essen no me vaig comprar... En francès no de vegades... Bueno, hi havia molta cua. I quan vaig arribar ja estava esgotat. I en castellà ha sigut juegazo. Amb tota la gent que jugo, li ensenyo, li encanta. Sí. He jugat amb nens de 9 anys, o sigui, superbé. Tot superbé. Va com un tiro. Sí. Us anava a dir, voleu que diguem el top del Pep, tot i que no ha vingut? Bueno, depèn. El seu top 3... era el Castle Combo, també. No, el seu top 3 era SkyTeam. Sí. Sí. Jocadors, cooperatiu. Gran joc. I el top 2 el dic després del Víctor. Víctor, et toca. Ja em toca, sí. Ja has portat. Jo, la meva categoria millor joc en solitari de 2025 és Eila i el brillo misterioso. Això és una bogeria... És una bogeria de joc. Potser molts ni el coneixeu. Òbviament no. Me sona la portada, sí. A mi em sona. És un joc de... És molt cookie. És un joc d'aventures que sembla molt cookie, però només ho sembla. Però què dius? Ara ser cookie a la força. Mira quin conillet més mono. Coquíssim. I més simpàtic. Coquíssim. Eila i el brillo misterioso narra una història que a través d'uns petits còmics introductoris i després una mecànica de cartes que tu vas jugant. Primer venen endreçades, llavors perquè la història flueixi de certa manera i et vulguin la narrativa emergent flueixi d'un bon principi, tu vas jugant cartes, però has de fer una presa de decisions. Llavors, segons el que triïs, les cartes aniran al present o al passat i ja es quedaran així, o inclús aniràs afegint cartes noves, ja et diuen, afegeix al futur la carta no sé què. Si tens present, passant i futur. Sí, llavors és una gestió de recursos que la partida transcorreix en 7 rondes, que són 7 dies, i al final de cada dia
el que has de fer és barrejar totes les cartes que tenies al futur i tornar-les a posar al present. Llavors te tornen a sortir i vas gestionant aquests recursos per poder assolir l'objectiu de cada partida. És una campanya de 6 episodis. No puc explicar res perquè qualsevol cosa que digui serà un spoiler, perquè fins i tot hi ha components a dins de la capsa que venen tancats perquè no els vegis quan l'obres. El que sí que diré que, bueno, pot semblar un joc infantil, no ho és, diu 12 anys en endavant, per jugar en solitari, partides de 30-45 minuts s'adequa molt bé a... Quants capítols porta? I llavors hem dit que eren 6. Bueno, hi ha un 0, són 5. Vale. Hi ha el capítol 0, que és una mena de tutorial, que dius, que xulo això, bueno, és una mica xorres. Llavors arribes al capítol 1 i dius, bueno, la cosa està interessant, la gestió de recursos està molt guai. Després te canvien les normes, la mecànica sempre és la mateixa, però afegeixen alguna regla nova en cada capítol i la història es va com transformant enterbolint una mica i molt més profunda de lo que pugui semblar. Te pots qüestionar inclús la teva vida. Uau, en sèrio? Sí, dilemes morales. Mare de Déu. Què t'anava a preguntar? Se m'ha alçat en el cel. És Legacy? No. O sigui, tu has acabat? Tu vas millorant el teu personatge, pots afegir-te cartes noves i tal, però el pots reiniciar totes les vegades que vulguis. De fet, com té aquesta presa de decisions que hem dit, hi ha capítols que tenen diversos finals, llavors un cop has acabat la campanya i has descobert un dels 3 finals que hi ha, pots tornar-la a començar i agafar altres branques i per trobar-te molt bé. Un dels altres entenc finals. Que l'has acabat? No, encara. I ja està bé perquè així no explico més del que hauria d'explicar. Molt bé. Perquè qui no estigui veient el vídeo, la caixa no és petita, és una caixa, no ho sé, com a poc profunda. Hi ha molt d'aire perquè venen tots els capítols amb cartes molt separades, ben col·locades. Podríem haver fet la caixa la meitat del que és. Millor solitari, que ho diguis tu, ojo. Sí, el millor solitari del... Vull dir que el Víctor juga a bastants solitaris. Però aquest és exclusiu en solitari. Sí, a més això, només es pot jugar en solitari. Sí. Molt bé, doncs esperant que ens diguis un veredicte final quan l'acabis i diguis, ei, el que pintava bé va acabar bé, o no? Sí. A vegades va com va. Molt bé, doncs el top 2 del Pep era el Gloomhaven Fauces del León. Sí, que s'ha acabat la campanya, em sembla, no, ja? Sí. Pues sí. Té mèrit, jo no tinc a mitges. Ai, que ja, si són 10 partides, no et cansis. 14. Bueno, no passa res. El meu top 2, que no l'havia dit, ara que el tinc per aquí... Ai, per fer ara quina me'l xafes, ara? Aquest no te'l xafaré. No, aquest no me'l xafes perquè no he jugat. Ai, l'altre que s'ha vist. Oh! S'ha vist? Ja hi comptàvem, aquest. Aquest ja hi comptàveu. I amb l'altre també. També. Doncs res, el meu top 2 és Arcs, el nou joc de Cold Werle i editat per Leather Games i il·lustrat per Kyle Ferrin, que sóc molt fan dels 3. Llavors l'he ficat al 2 i no l'1 perquè l'1 m'agrada més que aquest i el trobo més rodó que aquest. A mi m'agrada molt, però realment és un joc que jo crec que no està agradant molt a moltes persones per diverses raons. És un joc de temàtica d'espai, és un 3X en lloc de 4X, té expansió, extermini i explotació, però no té exploració, perquè ja veus tot només començar. La mecànica és original, va amb basses, i clar, pot frustrar una mica perquè t'han de sortir els pals que necessites per fer certes accions. O sigui, no és em toca a mi, faig el que vull. És, ostres, sempre és fer el millor amb el que et ve. És com la vida misma. Mira, com el teu joc, que et planteges la vida. Pues, tu t'agradaria fer tal, però bueno, pues, tens les cartes que tens i has de fer el màxim que puguis. I també per puntuar el mateix. La manera de puntuar és peculiar. A mi em sembla tot molt original i fa que el joc sigui molt ràpid i molt intens. Des del minut 1 ja t'estàs zurrant i intercanviant i atacant i fent coses, però ja et dic, no és que no el trobo rodó, però no és un joc que li recomanaria a tothom. T'ha d'agradar aquest estil. No sé, el Joan l'hem jugat bastant. Club Somor el vaig jugar divendres passat. Què? Sí. És això, Hi ha un grup de fans que el treuen sovint. És despiedat, el joc. O sigui, no té cap mecanisme de compensació, si no m'equivoco. Això és cert. Que ja està bé, vull dir, doncs per als que ens agrada això. I sí, pots acabar en la misèria. I la simetria és més senzilla. No és un joc tan asimètric com els que ens està acostumat Leather Games o Cold Werle,
però sí, han tret una expansió que és una... És una campanya de 3 partides, de 3 hores. Ah, no, jo deia, hi ha l'expansió perquè sigui una mica simètric. Això ho porta ja inclòs, no? Sí, no, però també eren més. altra, Sí, o sigui, també eren molt poquetes i després també eren més i després ja el que diu el Joan, que és una expansió que val el Que doble és una que el joc. capsa del doble de gran que aquesta, Sí. que val el doble... Són campanyes de 3 partides i són infinites, no? No sé, no ho acabo d'entendre. Això la gent ja molt aficionada, que això sí, se la fan en un sol dia, Ojo. Passen tot el dia jugant-hi. Molt bé, ara sí em fiqueu això per aquí. Molt bé, doncs el meu top 2 ha sigut Arcs. Anem al top 1 i després a les vostres xorrades. Com que la nostra xorrada? És el més important, el que hem vingut a parlar. Vinga, top 1 de només Joan. hi ha- Claret, però no a només veure, hi ha- aquest no és del 2025, ni del 2024, ni el Aquesta 2023. és l'edició de Maldito Games Ah, però aquest joc és del antic. 2025. Però el joc de Tots quan els és? meus jocs són del 2025. Ara, tens raó, el joc original és del 2009. Ah, Ja té uns anyets. Però bueno, No només de cooperatius viu les juguen. Bueno, Aquí digues- venim digues el a nom del repartir joc. llenya. Digues el nom Aquest del joc joc. és que no pares un moment. no, però digues el nom, que encara no ho has dit. Cíclades. Vale, Cíclades. i hi ha gent que només ens escolta. Cíclades, de Bruno Catala, Ludovic Maulblanc. Bueno, aquesta és l'edició legendària, com deia, de Maldito Games, va sortir el 2025. doncs ja està. I aquí- acceptem. Això, un joc com una subhasta per triar les accions i després el mapa on es va a repartir estopa. Sí, jo he jugat i... Tot i que guanyes construint 4 ciutats, megaciutats... El que es fa més és... El que més fas és repartir, comprar monstres per poder repartir més... Sí. Això, aquí venim a això. Ara, les partides són llarguetes. D'això, Ostres, el teu 3 top 1, hores. eh? Sí que t'ha agradat aquest joc. Aquest m'agrada vostre, sí. No el jugo tant com m'agradaria, però... Molt bé, curiós. No, ja està guai, un joc del 2009 desbancant a la resta que has jugat. Molt bé. El Cíclades. Bruno Cazala, super fan d'aquest autor. L'altre no el conec tant, però sí, molt fan. Això ha sigut el top 1 del Joan. Són el Mortadelo i Filemón. El Ludovic Maulblanc. Sí, sempre van junts. És el que va fer Avis, no? També el Ludovic aquest. Ah, és el d'Avis? El Bruno Català, sí, l'altre no ho sé. Si ho pots buscar, sisplau. Ara ho buscaré, vale? Mentre dius el teu top 1 o el que et surti dels nassos. No, el meu top 1... Bueno, realment jo no tenia ordre amb el meu top, però... L'últim joc que em crearà el meu top 3 és el de Mandalorian. Campanya de Ventures, vale? Que la vaig fer amb el Joan i la seva parella. Jo ens diria que el joc és del 2024, però jo només hi he jugat el 2025. És igual. Sí, me vale. Vale? I van fer la campanya inicial de 4 escenaris, després tenim encara els pendents tota la resta, però per mi és un molt bon joc, molt divertit, molt àgil. Me vaig comprar les figuretes Lego per substituir els personatges de Cat Rock, que eren una mica currillos, i estic molt contenta. Molt bé. El Víctor se l'ha acabat, no? Te l'has acabat, Víctor, ja, sencer? Sí. Bueno, el que es pot jugar en solitari, sí. Vale. Perquè ho he jugat jo Com a traïdor, jo no? sol. Ja, clar, els capítols de traïdor... L'últim capítol, no farem spoilers, no? Però No. l'últim capítol diria que l'he jugat, no sé si l'he jugat, o si es pot, en solitari. Potser no, no? No, Aquell diria que que era no. de 5 jugadors, Sí. un portava Un traïdor. el Bon Midion. Bueno, perdoneu, Bueno, l'Arus tampoc l'hem fet encara, o sigui... hem de fer bueno, spoiler. vinga, rebentant aquí. No hem arribat aquí encara. Toma spoiler. No passa res, ja t'imagines, o sigui, és com acaba. En tu cara. ¿Saben cómo me pongo? Bueno. No, ¿Para qué me invitan aquí? No, a veure, a mi és un joc que l'he disfrutat molt. Molt divertit. No he portat la caixa, ho sento. Ah, estava buscant... No l'he portat perquè era massa rar. Val. És que jo estava mirant el que m'heu demanat. Bruno Catala és l'autor de Seven Wonders Duel, Batalla por la Tierra Media, el Five Tribes, Splendor Duel, Cíclades, Sea, Salt and Pepper, King Domino i l'Avis. I l'Avis, qui més l'ha fet? No, era el Charles no sé què. No era el Ludovic. Charles Chevalier. Aquest. Vols saber què ha fet Charles Chevalier? Ha fet moltes coses amb el Bruno Català, em sembla. Alguna cosa haurà fet. Sí. Avis, Kanagawa... Veus? I els altres, Micròpolis, Loot, no els conec, em sap greu. Vale, ja no... Tu tens l'expansió, Víctor, de Mandalorian? Sí, un clan de 2. I l'has jugat també? He jugat 2 dels 4. Digue-li final. Però ja m'he vist la sèrie, ja sé com acaba, home. Clar, sí, són... Segueix a la sèrie. Clar, sí, són capítols és el mateix guió. Amb els personatges i les missions que has de fer són les que has de fer amb el Mandaloriano a la sèrie, que bueno... No hi ha molta sorpresa. Bueno, és com l'equipo A. Hòstia, tenc problemes amb aquest planeta, em vens a ajudar? Sí, te lo hago. S'acaba l'episodi. És el Mandaloriano, resumit en... Sí. 15 amics té que l'ajudin en aquell escenari i ja està. Molt bé. Fantàstic. Bueno, tu l'has disfrutat, no? Jo l'he disfrutat. Fantàstic. Top 1. Top 1. Molt bé. Doncs, Víctor, top 1. Que no vol dir top 1.
Topo, jo tinc molts problemes amb Tu no tens top 1. Jo no tinc, perquè, clar, ja tinc el de 2, tinc el de 1... I ara què? Ara què fem? Ara què? fem? Un partit. I em va molt bé perquè realment, clar, és molt difícil. He jugat a molts bons jocs i dir quin és el que més m'ha agradat, doncs no ho sabria fer, però podria fer una menció d'un joc del meu queridíssim Germán Millán, que va sortir el 2024, es va esgotar, el van reeditar el 2025, i no és ni més ni menys que Men Nefer. Un euro mig dur de selecció d'accions, col·locació de treballadors ambientat en Egipte, antic Egipte, perdoneu. I, bueno, fins a 4 jugadors, hem jugat moltíssim al Clap. Clap! Diògenes Clap. Bueno, per no repetir jocs que ja he mencionat en altres episodis de la partida, doncs crec que Men Nefer pot gaudir dels millors títols que jo he jugat al 2025. Podries haver repetit, però bueno, per això estan els accèssits. Men Nefer, el teu top 1, molt bé. Sí. Bon joc. Fantàstic. Tu també hi has jugat? Sí, jo també he jugat amb ell. Sí? Sí, molt xulo. Molt bé. Fantàstic. Top 1 del Pep, i després jo, i després el que vulgueu. Top 1 del... és que és el mateix. Quin és el top 1? Teniu el mateix top 1? Tenim el mateix top 1, perquè me'l va vendre... Posar-se d'acord, Que poc original. Sense posar-se d'acord. Que jugueu junts. És curiós, perquè no ens hem posat d'acord. Però tu te'l vas comprar per culpa d'ell. Per culpa del Pep me'l vaig comprar. Quasi me'l compro aquí en directe. Ah, sí? Me'l va vendre molt bé, el Toy Battle, que estava molt bé. Me'l vaig comprar, però després s'han de provar els jocs. I, ostres, l'he jugat bastant. La capsa. Ai, la capsa. Que la vull fardejar per Compte, dintre. Està plena. Vale. I pesa. Uau. Toy Battle, ai sí. 25 eurets. 25 eurets. Està bé, eh? O sigui, és molt bon producte. La caixa va plena. És un joc per mi molt rodó. Va ir a bastons o alguna cosa? Aquí van les fitxes. Estan per posar les... Es fica les fitxes. Vale. Ja està. Feia il·lusió. Què feies de... És molt xulo, els bastons aquests. És pràctic, la veritat, perquè les fitxes aquestes, si no, no sé com les tindries, no? Acabarien suades. Home, els dibuixers també són molt cookies, estic veient aquí entre Són- el guac, són joguines. el calaverita. Una batalla de joguines. És que t'explica aquí el tipus de joguines que hi ha. A veure, el Toy Battle és una copiada del Clash Royale, no? Que tu jugaves, Joan. Segueixo jugant. Segueixo Des del primer dia. El videojoc, voleu dir? El videojoc de mòbil, el Clash Royale, és una copiada, però pel que veig no tenen ni llicència ni res, però veus el tauler i dius, això és el Clash Royale, exactament. Sí. Sí, l'objectiu és com destruir la torre del teu enemic i també pots guanyar per una altra manera amb punts, però s'assembla moltíssim. Però han sapigut transportar el dinamisme i l'estratègia que té el Clash Royale al joc de taula d'una manera magistral. O sigui, jo crec que és de les millors adaptacions, sense que sigui pagada, o sigui, que és una còpia de marca blanca. Han fet un joc que les partides són 10-15 minuts, però que tenen el seu què i que la poden disfrutar des de nens petits, tipus a partir de 8 anys. No sé què posa a la caixa, però el Pep deia això, que jugava amb el seu fill i... A partir de 8 anys. Pues a partir de 8 anys jugant... I 15 minuts de partida? Sí, és que és super ràpid i tindràs decisions, O sigui, no, que ningú s'esperi allí trencar-se el cap, però no és trivial, o sigui, hi ha diverses decisions a fer, hi ha estratègia, hi ha profunditat, i són 6 fitxes diferents, cada una fa una habilitat, 6 o molt poques, i funciona super bé, ja et dic, és un 1 contra 1, però és molt bona qualitat preu, la caixa no porta aire, està super ben aprofitat, molt bona edició. Que canvien les regles. Sí, això exacte, te venen, no sé si 4 escenaris per les dues cases. 4 per les, o sigui, 8 escenaris que te posen alguna norma extra, pum, ja tens moltíssima més. I hi ha com una campanya o tu pots jugar el que tu vulguis? Sempre és 1 contra 1, sempre és 1 contra 1. Ja, però no hi ha una continuïtat, no hi ha un escenari. No. És 1 contra 1, però clar, li trec un col·lega, fem una, ostres, que xulo, va, una altra. Sí, canviem d'escenari. Potser fas 10 o 12 partits... Bueno, sí. No, però si t'estàs 2 o 3 hores, és que és clar, en plan, ostres, ara treu-me un altre joc i m'has d'explicar i tal. No, va, fem un altre. I enganxa moltíssim, Amb el Castle Combo, igual. O sigui, sí. Jocs àgils. Al final, aquest any no he jugat gaire, ja ho podeu veure, però aquests jocs han entrat i al no tenir temps, doncs, sempre al top es colen jocs més rapidets. I l'arc és més llarg, però tot i això no
no passa de les 2 hores. Molt bé. El Pep també tenia el Toy Battle. El Toy Battle. Sí, no ho havíem parlat, Jo no m'ho vaig pensar gaire, vaig ficar lo lògic, a vegades fiques com el joc més dur al top 1, no, l'Arcs, però és que dic, és que el Toy Battle em sembla molt més rodó, molt més bon joc en general i que agrada a tothom, no tant com l'Arcs. Així que res, el top 1. Molt bé, nois, accèssits? Voleu fer accèssits i després estadístiques? No sé què... Estadística, com vulgueu, què voleu comentar? Bueno, jo d'accèssits volia... Al revés. Joan, vols dir el teu accèssit? Sí, un altre joc cooperatiu que també he jugat amb la família, que ens està agradant molt la campanya, Les aventures de Robin Hood, que no és del 2025. No, Aquest va és sortir igual. al 2022. Aquest no s'ha colat entre els millors de l'any, però també n'has parlat durant l'any. Sí, m'està agradant molt. Encara no m'ha acabat la campanya. Hem hagut de repetir els episodis, però està molt bé. Tu has portat accèssit, Sònia? Bueno, tinc un accèssit que és el Twilight Struggle. Va sortir el 2025 l'edició... Bueno, perdó per la meva pronunciació. Ha sortit el 2025 en català, l'edició en català, i les partides, són bastant èpiques. Però el tens? Te l'has comprat? Sí. Molt bé. Guai. Amb qui jugues? Amb l'Enraig. Guai. Sí. Clar, li mola aquest rotllo. Guai, sí. Molt bé. Sí. El meu accèssit és un joc que potser no tenia moltes expectatives per ell, i això és el que m'ha agradat, d'un autor novell, que es diu Evenfall. No he portat la caixa, però... Evenfall. Sí, és un arbre així com de color roc. Sí. Tota la taula és un joc de cartes. Portem uns druides, una... L'Evenfall, aquest és aquest que s'assembla tant al Res Arcana, no? Doncs no t'ho sé dir, perquè el Res Arcana crec que no he jugat. Sí, és aquest. Llavors tu vas jugant cartes i és un joc molt convero. Sí. I ja et dic, no... Comences amb 7 cartes o així i amb allò jugues tota la partida. No? Que va, no. Llavors no s'assembla. No, perdona. És que hi ha un mazo perquè vas robant, un vídeo... vas agafant cartes noves d'un desplegament de localitzacions i vas jugant cartes i està super xulo. Hi havia un paio que comparava aquest amb el Res Arcana i el Leatherfields, que el volia comentar jo ara. Els meus accèssits són Leatherfields, que és una espècie de Res Arcana, que m'ha agradat molt però no he jugat prou, i l'altre em pensava que l'havia portat però no l'he portat. I l'altre és el Challengers. Mare meva, el Challengers. Que ja té uns anys, però és que m'ha funcionat superbé. Me l'he comprat enguany perquè el vaig trobar a meitat de preu, lo típic d'aquelles coses que no s'ha de fer, que és comprar un joc perquè és barat, però, ostres, algun... Què vol dir aquesta cara? Acaba. Vale. Que no m'espantis. És que Etherfields no és aquell narratiu... Perdona, Etherstone. Gràcies. Ara, pues digue-m'ho. No, però clar... Estaves flipant, no? Tu Etherfields? No. L'Etherfields és un jueguen gegant... Sí, de Wacken. Exacte. No, Etherstone, vale. Sí, és dels autors de... Gran Austria Hotel? O això és una pel·li? No, això és un joc, el Gran Austria Hotel, sí. Estic fatal. Doncs el Gran Hotel Budapest és la pel·lícula. Això, gran pel·li. Sí, gran pel·li, molt divertida. Doncs sí, Leatherstone m'agrada molt, rotllo Res Arcana, però més fresquet i l'art és brutal. I sí, el Challengers per 6, 7, 8 jugadors m'ha funcionat superbé. L'hem tret a les jornades i és allò que, ostres, són molts, però tampoc volem jugar un party, i treus aquest, és com un campionat 1 contra 1 de capturar la bandera, però no deixa de ser un joc de deck building, i que els 1 contra 1 pràcticament es fan automàtics. Molt guai, no sé si hem jugat junts, no? Jo he jugat una manera a vegades, recordo el cap de setmana lúdic, recordo el vaig jugar a la nit. Superbé. Molt bé, molt xulo. Ha anat superbé. Molt bé, i això és tot per mi. M'ha sorprès que el Víctor no portés a l'Endeavor, Mar Profundo. És que volia aprofitar els accèssits per fer a una menció especial, perquè ja el Joan te l'ha xafat. Ja vam parlar... No, m'ha donat el peu sí. per parlar d'aquest joc, que és el joc que més s'ha jugat a l'associació, almenys quan jo hi era present. De fet, algun cop l'he portat i m'he quedat fora de la taula perquè hi havia 4 o 5 persones que el volien jugar i ja sabien, i els vaig dir, jugueu altres, que jo el tinc a casa, el jugava en solitari, es juga molt bé a 2, a 3, a 4 jugadors, es juga molt bé en competitiu, es juga molt bé en cooperatiu. Realment és el meu top 1 d'aquest 2025. M'estranyava. Era un rotllo com... Està trigant a sortir. Però és que ja, clar, sempre parlant del mateix, doncs al final... Ara això passa, és el nostre top, parlem tot l'any de jocs, costa sorprendre el públic, Jo també he portat el que he jugat durant l'any, que ja n'havia parlat dels 3. L'Endeavor és un... De què va? No sé absolutament res. Doncs és un deck building. Selecció d'accions on vas explorant amb un tauler que comença amb 4 losetes, has d'anar descobrint
la profunditat marina és és un euro, però la temàtica és que has d'anar estudiant el fons marí i investigant i publicant articles en una prestigiosa revista i això es fa doncs, amb una sèrie de tripulants que et permeten fer tot tipus d'accions, com serien navegar, bussejar i al final doncs, una mica d'amanida de punts. Molt bé. Un euro molt complet i molt actual. Molt contemporani. Molt bé. Joan volia dir alguna cosa. No. Estic d'acord amb tu, que em va agradar molt. És un bon joc. Per això m'estranyava que no l'haguessis numerat. Estava el Joan indignat. No, el portava aquí. Portava a la recàmera. Sí. Voleu dir les vostres estadístiques? O no sé què dimonis. Jo, el joc més jugat 10 partides en temps. Joc més jugat també és una dada interessant a saber. Sí, el joc més jugat a Frosthaven. El Frosthaven? Sí, perquè cada partida se'n va cap a les 2-3 hores, o sigui, si multipliques per 10, 30 hores a l'any. No en número de partides, sinó en hores. Bueno, en número de partides també, perquè l'altre top del número de partides meu personal és el Duke and Cover, que no sé si el coneixeu, que és el dels Quack. El dels Quack, sí, hem jugat. Que també són 10 partides, perquè vaig començar a jugar amb ell a l'octubre cap aquí. Però clar, llavors, no és el mateix. No és la mateixa sensació, tampoc. De 10-15 minuts màxim. Exactament. No és lo mismo. Molt bé. Jo també tinc 10 partides al Senyor dels Anells aquest. Molt bé. I joc més jugat tu ho hauries de mirar. Però com tregui les... Espera, que saco les estadístiques. Jo em sap greu, però és que ja no ho apunto. Apunto algunes. Probablement el que més jugat és el Castle Combo per la BGA, perquè m'he fet un fart de jugar. Però vosaltres no compteu, no? No, jo hores online no les conto. No, però bueno, clar, és que així no es pot viure. O el Toy Battle, clar, és que les partides de Toy Battle... Jo tinc un doble empat, a 17 partides a l'Endeavor i aquest deu ser que més, el 17 partides al ISS Vanguard. Déu-n'hi-do, també partides llargues, partides superllargues. 17, una i mitja per mes, molt bé. Però és una campanya que estem fent i... L'heu acabat ja? No encara. És complicat, no? És molt llarga, però sí que és veritat que és molt agraïda, perquè es va... A veure, nens, sisplau, Quin poc respecte, estem aquí parlant. Això és un podcast. Espera, perdó. Los del fondo. Los del fondo. Callaos ja. Volia que m'ho expliqués... Continua, Víctor, continua, sisplau. En llenguatge de signes, però el joc... Bé, doncs que les campanyes al final s'enduen tot el temps. En el teu cas el Frosthaven, en el meu l'ISS Bank. Que d'això són partides que quan t'entaules i us acabes tard. Però és molt agraït, Sí. I quan guanyes, satisfactori. Vas descobrint la història i vas descobrint les noves mecàniques, cada vegada... Clar, els escenaris són més difícils, però tu també estàs més preparat. Perquè vau evolucionant els personatges amb aquest joc. Sí. Vale. Està molt guai. Interessant. Molt bé. I vosaltres què estàveu per allà? No, jo estava intentant buscar el que més havia jugat. Jo crec que hi haurà un empat tècnic... Es pot ordenar, la BGA. Estic mirant. Si busques de l'1 de gener al 31 de desembre, ordenat per joc... Això és molt radiofònic. És igual. Bueno, jo si voleu us explico els meus objectius del 2026. Vinga, va. Aquests m'interessen. Vale, primer de tot, jugar per fi a l'expansió del Viticulture Tuscany, que me la van regalar l'any passat. I li tinc moltes ganes. No jugaràs mai més al joc base, Ja t'ho dic. Ja ho sé, ja m'ho han dit tothom, però bueno, no em fa res. No em fa res, perquè si millora el joc, ja m'està bé. Totalment. Tu ja has jugat? Sí. Recomanes? Total. Vale, perfecte. Un altre, a l'Obsession, amb totes les seves expansions que tinc, que tampoc no hi he jugat, en tinc com un parell com a mínim, o 2 o 3, no ho sé. Ja ni recordo. Però a totes alhora? Les tens totes? Les tinc totes, però no hi he jugat. Potser no calen, no? Totes alhora. No, totes alhora, no, anar provant donant una, potser sí. Continua amb la campanya de Frosthaven, això seria important. Quan vindreu a parlar de Frosthaven? Quan l'acabin. Quan l'acabem. El pas que sí, perquè si t'has d'esperar que jubili el meu personatge, vas fi. Sí. Bueno, doncs quan vulguis fiquem data i ja està. Val. I el Bombaster. El caçabombes. Vale. Que també el tinc. Suqui fantàstic, que ho anaves a dir, I ja està. Ara l'objectiu del 2026, fer campanyes i retirar provar les expansions que tinc per casa. Molt fan del Bombaster, m'agrada molt. Sí, a mi també. Molt bé, jo no tinc objectius. Tu, Joan, alguna història? Jo sempre repeteixo lo de l'antiludoteca, però no hi ha manera. No hi ha manera. Jo estic fent una campanya. Mira, si l'acabo, seria un molt bon objectiu. O la meitat. Són 2 minicampanyes del Aeon's End Legacy. Legacy of the Gravehall o alguna així es diu. Me la vaig comprar sense voler, volia comprar el Legacy. Sense voler? Sí, com es compra un joc sense voler? Jo volia comprar l'Aeon's End normal, el Legacy,
i vaig enviar un col·lega a comprar-lo. I em diu, aquí hi ha una caixa molt gran que posa Aeons en Legacy, no sé què, no sé quantos. Dic, a veure, posa Aeons en Legacy? Dic, sí, pues compra'l. I què era? Tenies que haver demanat Legacy foto. què? Era el Legacy of the Gravehall o alguna així. I què és això? És com una- un segon Aeons Vale. en Legacy, del qual no tenia cap mena de referències. O sigui, un amic meu m'havia recomanat molt el Aeons en Legacy. A l'1. A l'1. Normal. I t'has regalat... O no t'has comprat el 2? I jo, sense voler, em vaig comprar Vale. el 2 i el tinc allí parat des de fa anys i ara l'hem reprès. Molt bé. I l'objectiu seria 8 partides. Molt bé. Crec que són 18 o sigui, la campanya completa són 16, alguna així de partides. Fer la meitat, són 2 minicampanyes, i dic, si en faig una ja serà molt. i em sembla moltíssim, perquè cada dia quedem, fem una hora de preparar la partida i una hora de la partida en si i mitja hora d'agilitzar feina per la propera partida. Dic, això no em surten els números, a mi em sap greu, Els Legacy, no sé en quin Molt de moment... llegir, molt de posar pegatines... Sí, jo no sé en quin moment va haver aquest boom de Legacy i això era divertit. Dic, o sigui que esteu cada dia una hora per preparar la partida, amb enganxines amunt i avall, això... Com el Frosthaven, igualet, que estàs aquí... Però Una hora jugant, bueno, hora i mitja jugant potser, i mitja hora, quina enganxina fiquem, que no sé què, que mare de millorem... Déu, lo de les Tornem a enganxines, Frosthaven. Res. Jo me niego, no compraré mai més un Legacy. Apunteu això. Sí, ho tindrem en compte, ho Jo m'he tindrem en pillat compte. el Witcher Legacy. És Legacy també, el Witcher. Es diu així, Lichet Legacy. I quan t'arriba, Joan? Ja arribarà. Nadal del 2027. Bueno. No! Tens 2 anys per preparar-te, Et home. pots preparar tranquil·lament, reduir l'antiludoteca, vendre tots els jocs i ja tens lloc. Fer-li espai, sobretot. Molt bé. Fantàstic, senyors. Objectius, Víctor, tu no tens? Jo sempre tinc els dos mateixos. Vinga. Cada any em proposo jugar 365 partides, mínim. Sí? Com si no jugo cada dia. Aconseguit. Però, S'ha aconseguit però el al final- 2025, molt bé. Sí. I l'altre és un que sempre em quedo a una o dos, que és el 10 per 10, que és jugar 10 vegades a 10 jocs. Hòstia, que el teu Walking Dead sigui 10. Sí. Jo I no- sempre em quedo a 2 partides, Però Déu-n'hi-do a una també, partida. Molt bé, Però no ho aconsegueixo, Porto 2 anys i no Molt hi ha bé. manera. Molt bé. Aquest 2025. És molt ambiciós, 2025, en quin any estem? 26. El 26. Aquest 2026... Estem a 19 de Almenys gener. són com porta. objectius assolibles, jo crec. Bueno, menys el de la meva antiludoteca, els altres són assolibles. Sí, Perquè hi ha gent que comença a dir... dir, no, jo vull jugar en jocs de l'abecedari. Un joc de cada lletra de l'abecedari. Rocada. I llavors dius, estrenar 100 jocs nous. I, Ojo. No, 100 jocs no, és una bestialitat. bueno, hi ha gent... Jo... I portes ja 19 jocs jugats, el 2026? 19 partides. 19 partides, perdona. Ara li faràs mirar, pobre. No, era per curiositat, sí, saps? Per veure si segur. portava les estadístiques ja... El Víctor... Sí, em passo. O sigui, Sí, d'aquesta vas bé, vas bé. Aquest no tinc problema. Vale. Aquesta és la fàcil. Avantatges de jugar al solitari. Clar. Clar, jo jugo molt en solitari, llavors no necessito quedar amb ningú. Dit així, Clar, ara tinc temps de jugar, jugo. ja està. No he de trucar ni de preparar. M'he quedat a mitja ni partida. No. Pause. Sí. Clar. Deixes allà estàs i ja està. Si tens la possibilitat inclús de deixar la taula muntada, Això ja és un somni. Ja no té preu. faig campanyes jo sol. Madre mia. Molt bé. Ara comença, quan acabi la partida comença la teràpia del Víctor. Bueno, a veure, jo li tinc enveja, saps? Perquè realment amb tot el que arriba a jugar i totes les partides i tots els jocs, dius, Déu-n'hi-do. Bueno, al final... Sí. No, ja saps, vente al lado oscuro. Ven al lado oscuro de M'ho jugar hauré de sol. plantejar, però és que jo soc més de videojocs quan jugo sola. Llavors és un problema. Amigo. Dos mons diferents. Sí. Molt bé, nois. Alguna cosa més? No? No. No. Pues que ve el primer programa de temporada. Ai, de la temporada. De l'any. De l'any 2026. Cristian, por favor, pon música. Bé, fins aquí el programa. Avui hem parlat sobre el nostre Top 2025. I ara us toca a vosaltres, oients. Quin ha sigut el vostre Top 2025? Feu-nos-ho saber a les nostres xarxes socials. Ja sabeu que estem a Twitter com @lapartidapod i a Instagram com @lapartidapodcast. Víctor, Joan, Sònia, gràcies per venir, com sempre. A tu. Vagi molt bé. Adéu, gràcies. Adéu. I a vosaltres, oients, gràcies per acompanyar-nos. Esperem que ens escoltem aviat. Bona nit. I tapa. Jugueu vosaltres que podeu i fins la propera partida.